Saps que a Reus hi ha nadons que no poden viure amb les seves famílies d'origen? Saps què és l'acolliment d'urgència i diagnòstic? Aquesta modalitat d'acolliment familiar es dona amb infants en situació de desemparament que necessiten de manera urgent un entorn de seguretat en el que ser cuidats. Els infants acollits solen ser nadons o infants menors de 6 anys i són acolliments que tenen una durada mitjana de 6 mesos. L'acolliment d'urgència i diagnòstic és una forma d'ajudar temporalment a aquests infants, oferint-los un entorn càlid, de seguretat i estabilitat. Això evita que visquin durant aquest temps tan important de les seves vides en una institució. D'aquesta manera, poden rebre les atencions que necessiten sense perdre el vincle amb la seva família d'origen. Hi ha molts tipus de famílies acollidores d'urgència i diagnòstic, per exemple, amb o sense fills, en parella o individualment. Totes elles poden decidir en un moment de la seva vida acollir un nadó. Casa teva pot ser la llar d'un infant. Contacta'ns i t'informarem.